i que és un amant del mar i dels cetacis i és un senyor que fa recerca i que ha dedicat la seva vida al mar i a la protecció del medi aquàtic. I ha creat Et Maktub, una fundació dedicada precisament a la defensa del medi aquàtic del Mediterrani. Benvingut, Eduard de Goyana. Muchas gracias, Patricia. I would like to say hello to the people watching from abroad, and we'll continue in Catalan, as I was born in Barcelona and Catalan speaking. Com ha dit, soc l'Eduard de Goyana Bastos, i insisteixo en el segon cognom perquè, d'alguna manera, el meu avi, el doctor Manuel Bastos Ansart, que va ser un gran metge i investigador, possiblement és el que m'ha donat aquest esperit de recerca, d'investigació, que ha fet que sempre, tota la meva vida, anés encarat amb un esperit de sempre de buscar el que no se sap. D'alguna manera, tot això va començar des de petit, amb l'esperit d'estimar el mar, la natura, sempre m'ha agradat, muntanya i mar, però el mar d'alguna manera ha fet que sempre m'anés preparant per activitats en el mar. Vaig estudiar la carrera veterinària, vaig doctorar-me en veterinària a la Universitat Autònoma de Barcelona, a la Facultat de Veterinària, i després vaig seguir durant molts anys treballant com a professor al Departament d'Anatomia de la mateixa facultat. Això és el que em va portar, arrel d'unes morts, una epidèmia en el Mediterrani, a dedicar-me als dofins. Vaig veure que els dofins, en general els cetacis, són uns animals que s'han adaptat tremendament, molt més que la resta d'animals mamífers a l'aigua, viuen el 100% del seu temps, i això va traure com per dedicar la meva vida, de moment, almenys a la recerca dels cetacis. Això em va portar a viure una etapa de la meva vida a Canàries, durant 5 anys, que vaig estar en un projecte europeu estudiant les causes de mort dels dofins a les Illes Canàries. A partir d'aquí és quan, arrel de poder aconseguir una primera embarcació, és quan es va generar, vam crear l'associació Et Maktub, l'Associació per l'Estudi i Divulgació del Medi Aquàtic, una organització, una ONG dedicada a estudiar, divulgar i aconseguir millorar la conservació del medi aquàtic i molt en concret els cetacis. A partir d'aquí és quan, a partir de l'any 2000, que és quan es crea aquesta associació, comencem a fer cada vegada més activitats i d'alguna manera la meva carrera s'enfoca molt més a l'estudi dels cetacis en el mar i amb un objectiu bastant general i bastant concret que sempre ha sigut aconseguir buscar noves tecnologies, buscar nous mitjans per poder saber més sobre unes espècies que, curiosament, tot i l'atracció que generen en el ser humà, la civilització, en canvi són molt desconegudes. Sabem molt més de petits invertebrats del mar que no en canvi de les grans balenes que trobem molt a prop de la costa. A base de fer projectes, d'investigar, des de Canàries també va traslladar l'associació aquí a Barcelona, una vegada ja tornats a Barcelona, i a partir d'aquí es va començar a fer investigació en el mar Balear, entre Catalunya i Balears. Aquí vam veure que els cetacis que trobàvem hi havia molt més del que s'estava descrivint i arrel d'una sèrie de dades, sobretot obtingudes de pescadors, vam poder observar que hi havia balenes a la costa catalana. O sigui, realment molt a prop de la costa catalana podíem trobar balenes que no només estaven de pas, sinó que realment s'alimentaven a la nostra costa, amb la qual donava molta més importància a aquest efecte. Llavors, a partir d'aquí hem pogut determinar que les condicions oceanogràfiques, les condicions del fons marí, les condicions dels corrents, totes les condicions porten a que les balenes, durant una època de l'any, concretament durant la primavera, s'apropen a la costa catalana, molt concretament entre Barcelona i Tarragona, més en concret la costa del Garraf, de manera que, en el cas nostre, ara mateix, sortir des de Vilanova, que és on tenim l'embarcació, podem sortir a estudiar-les. Això ens ha portat a poder tirar endavant un projecte molt concret, que és el projecte Rorqual. Estem parlant de la segona balena més gran del món, que també és la primera balena, l'única balena comú en el Mediterrani que ens podem trobar, com dic, en aquestes costes. Aquesta balena s'alimenta en aquesta zona i dona una idea no només de la situació de la balena, sinó que al fons ens està donant una idea de tot l'entorn del medi ambient, de l'ecosistema que podem trobar, en aquest cas, en aquesta zona de la costa.
no només trobem balenes, també trobem altres espècies de cetacis i també podem trobar multitud d'aus marines també que s'alimenten a la zona, com altres peixos, i això comporta també tota una explosió de vida que significa tot un, com dic, un ecosistema que sustenta no només aquests animals, sinó també la indústria, en aquest cas, la indústria pesquera de la zona, de manera que aquest projecte es va enfocar sobretot a estudiar els animals, a relacionar també amb els pescadors i d'alguna manera a poder desenvolupar tot el que significa estudiar i saber molt més d'aquests animals que en el fons són els que ens marquen la salut del sistema, de l'ecosistema, i d'alguna manera són un indicatiu que les coses estan prou bé com perquè segueixin existint aquests animals i venint cada any a poder alimentar-se a les nostres costes, que fins ara no se sabia. Paral·lelament, com altres projectes, el que hem fet és desenvolupar les maneres, les tècniques per poder observar, per poder estudiar millor aquests animals. Fa uns anys, d'una manera pionera, vam començar a desenvolupar un sistema que és un sistema de drone. Els drons actualment són multicòpters, amb aquest sistema d'imatges podem observar aquests animals i treure unes imatges prou impactants com perquè, a més, donin molta informació i permetin arribar molt més al públic general. D'aquesta manera ens hem pogut complir amb aquest projecte, que encara falta molt per desenvolupar i que estem treballant i desenvolupant i d'alguna manera realitzant aquest desenvolupament de la recerca que hem portat fins ara. Molt bé, ha sigut però corrent, molt ràpid, has explicat moltes coses aquí. Moltes gràcies per estar aquí i també per compartir amb nosaltres la passió que es ve que tu tens per al teu treball. Gràcies, Patricia, gràcies per permetre'ns d'alguna manera a mi i en general a tot l'equip que formem l'associació poder explicar-ho. I quan ha començat a la teva vida aquesta passió, aquesta estima per la mar i per el medi aquàtic? Doncs des de petit, estiuejant a la costa i amb el meu pare entrant a l'aigua amb les ulleres i començant a viure tot el que és el mar i també fent vela des de petit, que llavors t'acostumes a navegar i també a fer altres activitats i des de sempre he dedicat part de la meva vida al mar. I quan ja estaves estudiant veterinària, sempre la veterinària estava més orientada en general als animals domèstics i tot això. Com és que tu has decidit els delfins o les ballenes o aquests animals que no eren tan comuns? De fet, va ser una cosa una mica casual, sempre m'han agradat, he tingut nocions d'aquests animals, però va ser això, a partir dels 2 anys de ser ja professor de la Facultat de Veterinària, d'Anatomia, és quan, arrel d'unes morts d'una epidèmia de dofins llistats a la costa catalana, van començar a arribar prou animals com per veure la necessitat d'estudiar-los i veure que realment són animals que s'han adaptat brutalment al mitjà, o sigui, al medi aquàtic, d'una manera molt sorprenent des del punt de vista anatòmic. Han canviat ja tota la seva anatomia externa i interna per adaptar-se a l'aigua. I quan surten al teu cor, m'imagino, més que la ment, aquesta necessitat de crear una fundació per crear consciència en la gent? Com és que sorgeix això? Bé, de fet, en realitat, suposo que venia més d'un concepte, com deia, encara sense realment tenir masses opcions de portar el vaixell, ja m'havia tret el títol de patró, abans que vaig poder treure el títol d'instructor de submarinisme, en el fons tot era com dient, algun dia ho necessitaré perquè em dedicaré més al mar. I el concepte de tenir un vaixell des de sempre l'havia exterioritzat fins que l'any 2000 a Canàries vam poder aconseguir un vaixell. I el tenir el vaixell és quan realment vaig veure la necessitat de crear una associació que pogués, amb el vaixell com a plataforma, desenvolupar la seva activitat. És molt important tenir el vaixell com un espai per sortir des d'on fer la recerca. Sí, realment la recerca de cetacis és molt complicada, per això en realitat es fa tan poca, perquè requereix molt de suport, molta financiació i sobretot una plataforma. Llavors, tenir la plataforma és el que ens ha permès sempre poder fer qualsevol projecte que es plantegi sense haver de plantejar, en aquest cas, aconseguir llavors el recurs principal, que és l'embarcació. I com has aconseguit arrastrar-la? Tota aquesta gent que et segueix, perquè ara no és tu sol, és molta més gent que està darrere d'aquest projecte compromesa.
Sí, no, jo sol no podria fer-ho, podria tenir dades sueltes, però mai podria fer això, és tot un equip que està darrere. I com has començat? Com has aconseguit aquest equip? Bueno, per això els cetacis, si alguna cosa tenen, és que atrauen molt l'atenció de la gent en general. Llavors hi ha molt estudiant que en principi li atrau molt i vol dedicar-se. Llavors, en realitat és donar l'oportunitat i a partir d'aquí, d'alguna manera es va filtrant i qui realment té interès i constància, es queda i acaba fent coses. Llavors, entre la plataforma i l'interès de la gent i la dedicació, s'ha pogut anar fent aquest equip que de moment, realment és tota dedicació i sort d'aquest equip. I també sempre es sorprèn una mica quan tu parles amb la gent que hi ha ballenes aquí, al Garraf, la gent, ballenes al Garraf, com és això? Què hem de fer per crear més consciència en la gent del nostre ambient? De fet, ara és el que estic fent també. Intentem també, tot i l'esperit de recerca i investigació, sempre queda que com a associació part de l'objectiu de l'associació és fer divulgació per poder arribar a la gent i educació, per aconseguir més conscienciació i això, més conservació. Llavors, està clar que l'interès per poder arribar a la gent és la part més bàsica i això comporta que qualsevol mitjà per poder arribar-hi ens hi dediquem. I també és que si hi ha consciència a la gent, a la comunitat, als pobles que viuen al mar, també hi haurà més cuidado des de perquè surt ells. Sí, d'alguna manera el que sempre intentem és generar protagonistes, o sigui, gent que participa, en aquest cas, per exemple, col·laborem molt amb els pescadors de la zona, tant professionals com esportius, però inclús sobretot els professionals, i ens ajuden molt i participen molt perquè hi veuen una situació que els interessa, o les confraries locals de Vilanova, de Tarragona, de Barcelona, després també el Club Nàutic de Vilanova, que també col·laboren amb nosaltres i participen permetent tenir la navegació i fer activitats, de manera que conscienciem també a navegants, a pescadors i així també la població local. Tu m'has explicat una xifra, m'has dit una xifra que dramàtica, que fa un temps teníem 70.000 ballenes i ara tenim 2.000. Sí, es barregen xifres, però que d'alguna manera s'havien arribat a donar xifres de 70.000 individus farà un segle, però després de la caça balenera que va haver en el 1950, sobretot amb estris més mecànics, s'ha reduït a l'última estima de fa uns anys, això sí, amb 2.000 individus. Quina tristesa. I això té també repercussions polítiques, en les polítiques de pesca, les quotes de pesca, tot això? Sí, d'alguna manera està clar que aquests animals clarament marquen, entre altres coses, la riquesa de la zona i això ve, en el fons, redunda o acaba sent el que també tenen la capacitat de poder explotar el mar. I ara les preguntes, perdona que he de portar aquí perquè hi ha preguntes. ¿Cómo hacer investigación y estudios sobre estos animales sin perturbar su tranquilidad? Bé, és complicat, tot i que aquests animals, hi ha moltes coses, però una de les maneres millors d'estudiar-les és amb sistemes acústics, perquè són animals que es comuniquen per so, igual que nosaltres, però també s'orienten i el principal sentit de l'orientació és el so. De manera que moltes vegades només escoltant ja podem fer una gran feina. I per altra banda, es pot estudiar d'una manera bastant senzilla sense intentar interrompre, interposar-s'hi i el que estem fent amb el sistema d'aeromodels, que d'alguna manera és bastant poc agressiu. Amb els drons podem observar-los des d'una certa distància com per no afectar-los. Qué bien. Y una otra pregunta, ¿qué podemos hacer desde nuestras casas para contribuir a la conservación del medio marino? Doncs se m'acudeixen moltes coses. Evidentment, la més senzilla seria dir, pots aportar uns diners, una donació per... Aquesta és molt important, perquè la fundació ha de subsistir. Sí. O sigui, realment aquest any, gràcies al Ministerio de Agricultura, Alimentación y Medio Ambiente, a través de la Fundación Biodiversidad, hem pogut disposar d'una financiació, igual que la Fundació del Zoo de Barcelona, però realment és limitada en
referent a tot el que seria el global de l'estudi, amb la qual cosa sí, qualsevol aportació és bona, però moltes vegades més que una aportació també pot ser el fet de comunicar-ho, de fer-ho molt més extens i en el fons... Sí, aquesta consciència que en el fons, com en tot, també en aquest camp i en el medi inclús pot ser més, si la gent importa, la gent s'implica, això afecta a totes les escales i tot el nivell polític que pot forçar més a que es plantegin les coses d'una altra manera. Fins i tot l'aliment, la forma en què ens alimentem, les coses que mengem. O sigui que no necessitem menjar tant peix, no sé què penses. Sí, a veure, és molt complicat, a veure, com a veterinari també tinc prou coneixement de tot el que és la producció d'aliment, tant de vegetal com d'animal, però que està clar que el mar està sobreexplotat. Això sí, sense cap dubte, sobretot per les grans indústries. O sigui, quan més petit és, o sigui, com més artesanal, més controlat és, però si no, doncs realment del mar s'està extraient el que no està produint. I aquí a Catalunya, què fa especial la nostra costa catalana? Bé, sí, a veure, el que és especial és que possiblement és molt més rica, tot l'entorn de tot el que és aquest mar que ens banya, realment és molt més ric del que ens pensem, tot i que també està sobreexplotat i es pot afectar més que altres mars perquè és bastant més tancat, però pel que veiem encara manté una sèrie de riquesa que convé conservar-la. Llavors això sobretot hem de ser prou conscients per poder controlar, per poder saber com està la situació per a la seva vegada després poder mantenir-ho i conservar-ho. I també la gent com nosaltres que no estem ahí com tenir la consciència del patrimoni, de la riquesa que tenim per cuidar-lo. Sí, el problema també del mar és que, clar, veiem la superfície. Qui podem ficar-nos sota l'aigua, doncs veiem també el fons, però sempre molt limitat. Veiem un 2% del total del mar quan podem entrar al mar. La resta no som conscients que existeix i que hi ha uns animals com les balenes de 24 metres que estan tan a prop nostre. Creïble, i és una metàfora també molt bonica de la vida mateixa, que realment veiem molt poc del que realment hi ha. Moltíssimes gràcies per compartir la teva passió, el teu amor per els cetacis, les ballines, el mar, la nostra terra. Moltes gràcies. Thank you.